Primer debat entre polítics i activistes antiautopistes sobre el desdoblament de la carretera de Llucmajor a Campos. En aquest primer debat públic al claustre de Sant Bonaventura hi han assistit 80 persones. PP, PSOE i el PI han coincidit que el projecte que s'executa ha estat aprovat pels 6 partits que composen el Consell de Mallorca. Més i Podem han afirmat que hi ha faltat pedagogia, però que era necessària una actuació per reduir-ne la sinistralitat i el col·lapse en 24.000 vehicles per dia. Des de la plataforma troben que la solució passa per no fer autopistes encobertes, ja que indueixen a més trànsit. El col·loqui sobre les alternatives del desdoblament de la carretera Llucmajor-Campos ha conclòs les primeres jornades sobre mobilitat, infraestructures, territori i creixement organitzades per aquesta plataforma. I encara a dia d'avui molts segueixen xerrant d'aquesta modificació. Per tant, jo crec que una de les qüestions que més ha indignat el personal han estat que no ha estat clar, que no ha estat exposició pública, que no l'han pogut debatre i que, insistim, s'han intentat vendre mentides. Nosotros aceptamos prácticamente la totalidad de las alegaciones de los colectivos ecologistas, evidentemente excepto aquella que decía que no había que realizar el desdoblamiento. Nos presentamos en esas elecciones 2011 con ese proyecto como proyecto del Partido Popular fundamental, perquè consideràvem que era necessari i que és necessari que se haga. Nosaltres consideraríem ideal, però sí que és vera, dit això, que s'hi ha fet una feina de reducció respecte al projecte que ens vam trobar,